se te recordaba era el presidente. Però quan tenies que replegar el turment, sí. Tots els anys a la meva tirada, perquè estava igual, tancar els sacarers. Tenía el polero. ¡Ay, el polero! Entonces els reixos eren els músics de la banda. Això dels gossos que pixen, que donen asco per els carrers, ai, que el gosser no té dret, que li contestaria per no dir que pixa allà a casa o porta l'orinalet i quan deixa la cameta fica-li. I quan caga li fica darrere. I és això. Però antigament també n'hi havia gossos i animals. Gossos, els llaurós, per portar miniguet, no havia ningú caguerà. En el carrer n'hi havia res. I això que n'hi havia molts animals, perquè n'hi havia cavalls... Els cavalls, I- però els cavalls, si cagaven la bonyiga, no es cola del gos. Que tu xapes una bonyiga i no t'embrutes. El gos sí. I les dones en seguida veien que havia cagat un nac o alguna cosa, treien el recogedor i la granera, ho arreplegaven i al pol del fem. Ara també. Ara caga el gosset i se'l ligeix. I te'l paren a la frontera i te dius, che, però maricón, però si això... De matí t'alces i els cantons estan xorrant, per la cera xorra el piso. Perquè hi ha gos grandixos que és com una persona, una molla en un capís. I l'orí és que crema. Hasta el ferro, això que han ficat redons, fica't que n'hi ha així, cremats. Què és un cafís? Un cafís, quantitat. Ah, una quantitat. Quantitat. No és un recipient. No. Una cafissa n'ha fet. Si fa de ventre, una cafissa n'ha fet. S'ha parat les València. La pots ficar.